bones, som la Summer Salvia i la Sonia Soldevila i bueno, la primera vegada que vam entrar al Trepat va ser per fer una deriva, ja que no vam conèixer el museu amb visita guiada. Llavors, bueno, el que vam fer va ser entrar i anar al nostre aire i havíem de fer una fotografia a la cosa que ens cridés més l'atenció o que ens mogués sentiments. Llavors, bueno, en el meu cas vaig fer una foto a l'espai de treball manual, diguéssim, dels fusters, bueno, del banc de treball. I vam fer una posada en comú de totes les fotografies i que ens havíem mogut. A mi personalment el museu em va sorprendre molt, degut a que és molt diferent de tots els altres museus que hem visitat i sobretot em va impactar molt i de cara a fer el treball com a que em va assustar una mica perquè són com àmbits que mai hem tocat i doncs, vaig marxar d'aquí tant una mica inspirada com amb una mica de por i sí, perduda. Llavors, des de que vam venir fins a després a classe i a totes les sessions que hem fet, bueno, al final vam anar juntes perquè ens encantava un mateix tema. Si deien els temes i tal, vam fer una dinàmica a classe. Sí. I, bueno, això, i vam començar a treballar, vam recopilar informació d'aquí dels arxius del Trepat. Bueno, la temàtica principal és com una crítica al sistema capitalista, molt enfocat també en relació als treballadors del Trepat. Crec que la primera pregunta que vam respondre amb la nostra investigació era si havíem trencat el patró que es perpetuava aquí a la fàbrica mitjançant els treballadors del Trepat amb els seus horaris, normes estrictes i tal, o no l'havíem trencat. Així. Sí. Bueno, una mica la idea que hem anat extraient és que seguim com amb aquests mateixos patrons, ja sigui amb la pressió social o de les xarxes socials, que és el que reflexa a la nostra obra, i bueno, hem trobat una mica de relacions amb la història del Trepat. Sí. Els arxius que ens heu donat del Trepat ens han servit de gran ajuda per poder veure com les normes, horaris i tal dels treballadors, però no ens hem enfocat tant en les dades com a tal, sinó en la percepció que teníem nosaltres i que tenien, aquesta com a societat del treball que es feia aquí. Ens han servit ja que hi havia moltes experiències personals, llavors era com una conversa com més propera amb la història dels treballadors. Sí. Bueno, comencem l'obra entrant, seguint un recorregut, i hi ha un detector de distància que el que fa és detectar una persona quan s'aproxima i s'inicia un bucle d'un vídeo on mostra dades. I seria aquest bucle d'estar constantment informats i sobreestimulats. I contínuament et pots assentar en unes cadires per veure la projecció final que està realitzada amb Blender. Llavors, l'obra es diu Blastur, i bàsicament el principal de l'obra és la projecció d'aquest modelatge de Blender d'un element natural que és el mar. El vam escollir ja que vam veure la seva relació amb aquest sistema constant de loop o de bucle. Sí, o de bucle, un loop cíclic, ens imposa el sistema capitalista i vam veure que el mar, aquest element i la marea, tenia com moltes relacions conceptuals amb aquest. És un element com molt estètic que ens atrau molt i que moltes vegades ens sentim com, quan ens sentem a mirar el mar, ens sentim com atrapats, en calma també. Que és el moment com de desconnexió. Llavors el que volíem fer era que fos una projecció mitjanament lenta, que impactessin com elements del mar com més forts i que de sobte tu et sentissis atrapat allí. Volem que quan l'espectador entri com en un estat com de tensió, perquè quan ha entrat i ha passat pel cantó de l'Arduino, el vídeo que s'està projectant a l'ordenador, no el vídeo gran, sinó el de l'ordenador amb les dades, se torna a reproduir. Això es veu mitjançant que la pantalla es torna negra i es torna a començar el vídeo. Llavors l'espectador ja entra com en un estat de confusió i de percepció seva.